Hola, nenes i nens! Aquest any heu treballat molt i molt per fer el pregó dels infants de Santa Eulàlia. Han estat uns mesos d'activitats i propostes superinteressants, oi? El tema d'aquest any ha estat pensar com podem fer que Barcelona sigui una ciutat més neta i sostenible. Us heu compromès a participar de forma activa fent propostes que ajudin a canviar com ens movem per la ciutat. I us he de dir que han sortit idees molt i molt interessants! Recordeu tot el que heu fet? Vau començar fent activitats per investigar com era la mobilitat i la neteja al voltant de la vostra escola. El dia 20 de novembre ens van trobar. La Laura Pérez, que és tinent d'alcaldia de l'Ajuntament, us va proposar un repte: treballar per aconseguir transformar la manera de com ens movem per la ciutat. I us va fer l'encàrrec de ser els pregoners i pregoneres de les festes de Santa Eulàlia. I vau fer uns jocs superdivertits. Després de l'encàrrec, va ser el moment de treballar els reptes poètics i d'allà va sortir la primera proposta de pregó. Després d'uns intercanvis... Tatxan! Aquí el teniu! La lectura del pregó la vam fer el dia 7 de febrer a la plaça de la Catedral. Allà vam poder escoltar tot allò que creieu important a l'hora de millorar la mobilitat de la nostra ciutat. A tot el grup de representants de l'Ajuntament els va agradar molt. A la web barcelona.cat/infància podeu trobar el vídeo de l'acte. No sé si ho recordeu, però l'alcaldessa no va poder assistir a l'encàrrec ni tampoc a la lectura del pregó. Però creu que heu fet una feina molt i molt bona i que les vostres idees són imprescindibles per a millorar la ciutat. Per això, ha volgut dir-vos unes paraules. Hola, sóc Ada Colau, l'alcaldessa de Barcelona, i aquest és un missatge molt important per als i les mestres i sobretot les nenes i els nens de les 20 escoles que veu participar en el pregó dels infants d'aquest any de les festes de Santa Eulàlia. Un pregó que, com podem veure, me l'he llegit, el tinc a les meves mans i m'acompanya aquí al despatx d'alcaldia. Per mi el pregó dels infants és molt important i no hi faltaria mai. De fet, el tenia reservat a la meva agenda des de feia moltes setmanes. Però vam tenir una visita improvisada, molt important també, del president del govern de l'Estat i vam haver de readaptar-nos. Per això aquest missatge és sobretot per demanar-vos disculpes perquè només per un motiu de causa major no us vaig poder acompanyar el passat 7 de febrer. Però sé que va estar amb vosaltres la Laura Pérez, la tinenta d'alcaldia, que em va explicar que l'acte va anar molt bé i que els continguts que veu presentar són realment un programa de ciutat de primer nivell. I vull que sapigueu que ens prenem molt en sèrio la vostra feina i també les recomanacions que ens feu en el pregó, que per nosaltres són una ordre. I és que efectivament estem molt d'acord, necessitem una ciutat de Barcelona sense fums, sense contaminació. Volem una ciutat per la vida, una ciutat amable, saludable. I per això ja estem treballant, però encara volem treballar més fort, seguint moltes de les idees que vosaltres ens suggeriu en el pregó. Volem posar molt més verd, volem treure molts cotxes, volem que hi hagin més bicicletes i que tinguin més carrils bicis per anar de forma segura per la ciutat. En definitiva, volem carrers i places per la gent i perquè la gent hi pugui ser de forma segura i saludable. I volem un aire net, un aire que no faci fàstic, que ara mateix és el que passa. Així que hem de seguir traient cotxes, hem de seguir promovent l'ús de la bicicleta, hem de guanyar molt espai per caminar i per passejar, hem de posar molt més verd, hem de fer altres coses també, promoure l'energia renovable, com per exemple la solar, hem també de treure molts plàstics de la nostra ciutat i hem de seguir treballant efectivament perquè Barcelona sigui una ciutat més amable, més saludable, una ciutat on viure i on la vida pugui desenvolupar-se lliurement. I un últim missatge que us vull donar. Per nosaltres el pregó dels infants no només és important pel tema que heu tocat, sinó també perquè el feu servir per fer sentir la vostra veu. I vull que això us quedi molt clar. Ningú, absolutament ningú, us pot fer callar mai. Aquesta és la vostra ciutat. I aquesta ciutat serà molt millor si vosaltres la defenseu, l'estimeu i dieu la vostra. Així que no us calli mai ningú. Barcelona us necessita. Barcelona, per ser una ciutat millor, una ciutat oberta, una ciutat diversa, una ciutat feminista, una ciutat que defensi les persones i la vida per damunt de tot,
us necessita. Així que necessitarem la vostra valentia, les vostres idees i que estimeu molt el vostre barri i la vostra ciutat. Sé que seguireu treballant a partir del pregó dels infants amb els regidors i regidores del districte, perquè és molt important que aquestes grans idees es concretin amb accions de veritat en el dia a dia, en els vostres carrers, en les vostres escoles, a les vostres places. De fet, estem fent un pla molt ambiciós també en aquest mandat, que és pacificar els entorns escolars, i això us afecta directament, i necessitarem que participeu activament per fer-ho el millor possible, per escoltar quines són les vostres necessitats i com veieu el vostre entorn escolar i com podem fer que sigui més amable i més saludable. En definitiva, que tenim moltíssima feina per fer i la farem molt millor si vosaltres participeu activament. Moltes gràcies per estimar Barcelona i entre tots i totes farem que sigui una ciutat que valgui la pena. Una abraçada molt gran. I ara és el moment de veure com acaba aquesta feina. Tots els centres del districte de Sarrià-Sant Gervasi heu proposat 10 idees i 10 compromisos molt importants a l'hora de millorar el vostre barri. Els escoltem? Són aquests. Ens agradaria que hi hagués passos per vianants i ens comprometem a fer ús d'ells i anar a l'escola caminant. També volem que hi hagi més rampes i ascensors per la gent amb mobilitat reduïda i nosaltres ens comprometem a ajudar-les si necessiten ajuda. Ens comprometem a no creuar en vermell si els semàfors s'estan més estona en verd per les persones, ja que a vegades és molt poca i la gent que camina lentament no pot travessar. També volem que tots els semàfors tinguin soroll per a les persones cegues. Volem més zones peatonals prop de les escoles i parcs per a poder jugar. Creiem que els carrers es podrien tallar més sovint i nosaltres passaríem més temps fora de casa i jugaríem a pilota amb els nostres amics i amigues. Necessitem més zones verdes i parcs per a millorar la qualitat de l'aire i que posin més fonts per beure aigua. Volem que torni la figura de l'agent escolar que ens ajuda a anar sols de casa a l'escola i nosaltres ens comprometem a ser conscients dels riscos que té circular pel carrer i a fer cas de les normes. A més, els cartells del camí escolar s'haurien de veure més i les voreres haurien de ser més amples. També ens comprometem a fer servir més el transport públic, però necessitem que hi hagi més línies que arribin a Sarrià i un reforç del servei en hora punta. Ens agradaria molt que les parades estiguessin prop de l'escola i també que el preu fos més barat perquè tothom el pogués utilitzar. Al metro i l'autobús ens comprometem a deixar seure a les persones grans, embarassades i gent que ho necessiti. Ens agrada molt anar amb bicicleta, però necessitem que hi hagi més carrils bici, especialment prop de l'escola. Volem anar segurs i segures per la ciutat i ens comprometem a respectar les normes de circulació. Una altra cosa que ens agradaria és que hi haguessin més botigues de proximitat i de menjar a granel. Creiem que és molt important comprar a llocs que no ens facin utilitzar plàstic i a més afavorir el comerç local. Un dels temes que ens preocupa és el soroll. Nosaltres ens comprometem a fer menys soroll al carrer i a classe, però volem més cotxes elèctrics i per això creiem que és important tenir més punts de càrrega a les benzineres. Ens agradaria que les voreres estiguessin més netes i per això calen més contenidors de reciclatge i no només de rebuig. Nosaltres ens comprometem a no llançar papers a terra i recollir la nostra brutícia. També vareu treballar algunes preguntes per a que us les respongués la Cèlia Martínez, consellera d'Educació del districte de Sarrià-Sant Gervasi. En un futur pròxim, a la ciutat de Barcelona hi haurà més bicicletes que cotxes? De quina manera podem reduir la capa de contaminació que envolta Barcelona? Podríeu posar els contenidors junts per tal de reciclar millor? Posareu més bicis elèctriques de lloguer? Prohibireu l'ús de plàstic a les botigues? I posareu més botigues de compra a granel?
No patiu, farem que la rebin i, si poden, us la responguin. Heu fet molt bona feina i us mereixeu un gran aplaudiment! Moltes gràcies per participar en la millora de la ciutat de Barcelona i la gent que hi viu. El futur és vostre i amb les vostres propostes podem fer de Barcelona la millor ciutat del món!